Les línies regulars entre Tarragona i Barcelona en autocars més ràpids es podrien multiplicar. Ara només hi ha un bus express amb tres freqüències diàries i la Generalitat estaria estudiant com afegir una altra ruta directa amb la capital catalana sense passar per l'aeroport del Prat i amb més opcions horàries. Faria parada a la Ciutat de la Justícia, Plaça Espanya i Passeig de Gràcia. La novetat, en cas de tirar endavant, també podria anar acompanyada de descomptes. Si més no, el grup Plana, que s'encarrega d'aquest servei, assegura que també hi ha sobre la taula la introducció d'una targeta amb preus més atractius per l'usuari. Per el que ens han plantejat a nosaltres, que estan estudiant i estan mirant a veure com se pot fer, estan plantejant ja incorporar targetes que el viatge els hi surti amb preus raonables i que siguin econòmics per al propi usuari, però sobretot, a més, estan plantejant prestar expedicions que vagin directes sense passar per l'aeroport. És a dir, seran expedicions que pràcticament sortiran de l'estació d'autobusos de Tarragona i arribaran directament a Barcelona. Ara mateix, la línia regular que ofereix el grup Plana té un cost d'€11,90 només l'anada i 17,95 també amb tornada. Per preu, l'empresa diu que és impossible competir amb el tren i menys ara que està bonificat. El ser gratuït és una competència irresistible. Nosaltres tenim la línia de Barcelona-Tarragona, que no tenim bonificacions, i el no tenir bonificacions estem en una situació de desavantatge. A banda del diferencial del preu, el cert és que ara la majoria dels trajectes entre Tarragona i Barcelona s'aturen a l'aeroport i oscil·len entre les 2 hores i quart i l'hora i mitja de durada. Les línies express, en canvi, redueixen el viatge i es completa en poc més d'una hora.